Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Temor dels propietaris pel revestiment de les finques després de l'incendi de Campanar. Nous vehicles per a les falleres majors de Gandia. L'incendi en l'edifici del barri de Campanar, a València, ha disparat per temor el nombre de consultes que estan registrant els administradors de finques de la Safor. Existeix una preocupació general, fins i tot entre les comunitats de propietaris que no tenen un revestiment similar a la finca cremada al carrer Maestro Rodrigo. L'incendi ha posat en mode alerta a molts veïns que demanden informació sobre com implementar mesures de seguretat contra incendis, també en aquells edificis que amb la normativa a la mà no estan obligats a això. Les consultes s'estan canalitzant a través dels administradors de finques que ja han rebut les directrius bàsiques per part del Col·legi d'Arquitectes Tècnics de València sobre revestiments que poden presentar algun problema. D'igual forma, s'indica la fórmula que han de seguir perquè, en cas de dubte, es pugui emetre un informe en l'avaluació de revestiments i les possibles mesures correctores. Tot això ho indicava el president del Col·legi d'Administradors de Finques de València i Castelló, Sebastián Cucala. El model Omoda 5 serà el cotxe oficial de les Falleres Majors 2024 Marta Lozano i Daniela Serralta. Es tracta de la nova marca de cotxes xinesa que arriba a Gandia de la mà de Moi Motor, una de les primeres 30 concessionàries que comercialitzarà la marca a Espanya. A finals de desembre es presentava l'Omoda 5 a la plaça Major i en el mateix escenari este vehicle s'ha convertit en el cotxe oficial que acompanyarà a les Falleres Majors en els actes fallers, tal com ocorre des de fa 17 anys han sigut proporcionats per Moi Motor. Jo agrair a la Federació de Falles l'aposta per la iniciativa privada i a Moi Motor una aposta continuada en el temps, però referent, perquè a més introduïx una marca nova en la ciutat que ja vam presentar en esta mateixa plaça fa unes setmanes. La festa fallera és algo molt nostre, és una base cultural molt important per a nosaltres i n'hi ha que apoyar tot lo local. En esta marca, en Omoda, estem molt feliços perquè ells també comprenen la involucració en el territori. Per la seva banda, Telmo Gadea, president de la Federació de Falles de Gandia, ha agraït la col·laboració de Moi Motor, que descriu com una empresa que entén les necessitats dels fallers i les falleres. En esta línia, Marta Lozano, la fallera major de Gandia 2024, ha destacat la comoditat que proporciona el vehicle. Moi Motors porta amb nosaltres 17 anys, no són pocs, 17 anys, en els que han cedit els seus productes, els seus automòbils, per a que les falleres majors tinguin la màxima comoditat i la màxima mobilitat possible. Moi Motors són la nostra família, són part del nostre teixit, són part de les nostres falles. Quan hemos subido hemos visto que es súper cómodo, es súper grande, que eso para cuando vayamos vestidas de falleras creo que es lo que más vamos a disfrutar, exacto, y a estar cómodas, que al final es lo que buscamos, ¿no? Darren Tu, director general de Omoda Espanya, i Javier Osoro, delegat comercial de l'entitat, no s'han volgut perdre la presentació del cotxe oficial de les Falleres Majors. Segons han explicat, Omoda treballa amb projectes ecològics que tractaran que estiguen presents a la Safor. Omoda tiene acuerdos internacionales, también locales, para tener esta conciencia ecologista y dar un retorno, ¿no?, a la sociedad, no solo focalizarse en, como bien decías, en el crecimiento y expansión de la marca en el mercado, sino dar ese retorno al resto. Es un poco una oferta diferente a lo que hay actualmente en el mercado y un producto de calidad, y siempre queriendo destacar esa parte de calidad, de servicio que tenemos gracias a nuestros concesionarios que estamos abriendo a nivel nacional, y esa posibilidad de seguridad y confianza que puede ofrecer Omoda. El grup municipal del PP a l'Ajuntament de Gandia ha donat explicacions sobre el seu vot en contra als nous pressupostos locals.
Entre altres qüestions, el portaveu popular, Guillermo Barber, manté que estos nous contes segueixen sense posar solució a les inacabades urbanitzacions de Gandia. D'igual forma, el representant popular assegura que la inversió arriba a Gandia per part de la Diputació i la Generalitat, governades ambdues pel PP i no pel govern central, de Pedro Sánchez. Un dels motius per el qual vam votar en contra dels pressupostos, a part perquè Gandia és una de les ciutats més endeutades i que més deute per habitant, deguem per habitant 3.426 euros, a banda pues, tenim un caos urbanístic que ni el pressupost de l'any 2024 ni el govern de Partit Socialista Compromís posa en ordre. No? Fa més de 20 anys que està pendent d'acabar-se la urbanització Sancho Llop, Marxuquera, Marenys, Venècia, n'hi ha un caos urbanístic que, des de luego, el govern de la ciutat no sap resoldre. El regidor d'Economia, Hisenda i Patrimoni, Salvador Gregori, ha donat resposta a aquestes crítiques. Segons Gregori, l'única aportació del PP als pressupostos de Gandia ha estat l'absència total d'alternatives. Indica el socialista que això no parla molt bé del treball dels populars, ja que afirma que hi ha 6 persones que cobren directament de l'Ajuntament i que han estat incapaços de presentar una sola esmena. Càritas Gandia va atendre 3.466 persones en 2023. És la xifra que ofereix el subdirector de l'entitat, Enrique Orihuel, i que, segons assenyala, malauradament s'incrementa en un 10% respecte a l'any anterior. El problema es que es un número que no decrece, sino que año a año se hace más grande, pues porque desgraciadamente las necesidades aumentan. En el marc d'esta problemàtica social, Càritas Gandia ha organitzat la tercera trobada d'empreses i entitats amb cor. Es tracta d'un agraïment a la seva col·laboració amb Càritas Gandia a través de diferents línies de treball. Calculamos que vendran unes 80 empreses que seran unes 120 persones. Se trata de agradecer, de reconocer y también de cambiar impresiones por parte de Cáritas de todo el trabajo que se está realizando con las personas en riesgo de exclusión o en situación de pobreza severa y por parte de las empresas en las formas que tienen de ayudar a las iniciativas y programas que desarrollamos desde Cáritas Interparroquial de Gandia. Juntes és el lema del 8M, aquesta data reivindicativa a Gandia, un lema amb el qual es recorda que tots i totes hem d'anar de la mà per aconseguir la igualtat entre homes i dones. Entre els actes organitzats per aquest 8M, destaca el fet que s'hagin volgut involucrar joves de la ciutat, ja que membres del Consell dels Joves seran les encarregades de llegir el manifest i també alumnat dels col·legis protagonitzaran un ball per la igualtat. Això, junt al dia tradicional dinar o la manifestació prevista per a aquest 8 de març, així com l'homenatge a dones referents de la ciutat. La responsable d'Igualtat, Maribel Codina, ens donava els seus noms. Estarà Amparo Brotón Solcina, estarà María García Alvarado, que és de la Xeladería Maruja, estarà Andrea Medina Piña. Aquestes són les tres dones que han fet un referent en la seva lluita laboral i familiar. Sí. I després està Aina Quilis Pellicer, Laura Romero Ortola, María José Simón Martí i Mónica Estanova Ivanova, en joves que des de la seva trajectòria laboral pues, han tingut números unos en lo que és en enfermeria, en medicina, en bioquímica. El Club de Futbol Gandia jugarà el partit ajornat este cap de setmana contra el Roda el dimecres a les 6 de la vesprada. Els dos clubs han arribat ràpidament a un acord per a recuperar este partit pendent. Excepte el Castelló B Villarreal C, que es jugarà avui, la resta d'enfrontaments de la jornada 22 de la tercera ref s'haurà de programar previ acord dels clubs dins del mes de març, com ha dictaminat avui la Federació Valenciana de Futbol. Esta decisió afecta a la tercera federació, la Lliga Nacional Juvenil i la tercera divisió de futbol sala. Les competicions que acaben fase, abans del 10 de març, disputaran el proper cap de setmana els partits pendents i la resta de competicions tenen de temps per a programar una nova data fins a 2 jornades abans d'acabar la Lliga. La lluna
comienza a ir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.